Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Diari de bord. Dijous 19 de novembre, 31è dia de navegació. Amb una lleugera baixada de la temperatura, que ja toca, i una mica de vent, no sabem si a favor o en contra, continuem la nostra aventura televisiva cap a l'Estret de Magallanes. Avui que xerrarem amb el músic i periodista Arturo Gaià, que prepara un nou llibre. Que us presentarem el vídeo El Bres de les Fargues, música, poesia i unes imatges fantàstiques. I a més, aprofundirem en el món de les noves tecnologies amb Som Internet, mentre Amado sembla que ens du a plegar olives. En aquest 19 de novembre, que es compleixen 18 anys de l'enfonsament del petrolier Prestige davant les costes gallegues, produint una immensa marea negra, el major desastre ecològic de la història de Galícia i de l'Estat. Avui que celebrem el Dia Internacional de l'Home, amb l'objectiu d'abordar temes de salut masculina de totes les edats, ressaltar el rol positiu i les contribucions que els homes fan diàriament tant a la comunitat com a la societat i així promoure la igualtat de gènere fomentant la no discriminació als homes. Continua la nostra aventura. Ens acompanyeu cap a l'Estret de Magallanes? Cinquanta raons per estimar l'Ebre. No sé si les explicarem totes avui, perquè això seria fer spoiler, però sí que donarem una miqueta de pistes. Així s'anomena el nou llibre que presenta Arturo Gaià, que no és el primer, perquè el primer va ser L'Ebre, un riu que fa pujada. Anem a parlar de seguida en Arturo. Benvingut a l'Estret de Magallanes. Què tal, com estem, Arturo? Molt bé, molt content d'estar aquí. Una mica revolucionat, diem al principi. No sé, la setmana passada estàveu de manifestació, no?, posant una miqueta de semàfor roig a la situació que estem vivint i com ho està absorbint, en este cas, la cultura. Sí, bueno, però jo sempre dic el mateix. No és bo tampoc sectorialitzar-ho molt, perquè lo greu és que no, aquí no deixen treballar, no? I no és una qüestió de la cultura, l'hostaleria, un o altre sector, sinó lo greu, lo realment greu de la situació és que a una persona se li prohibís que treballar, damunt se li faci pagar els impostos com si treballés, com si no, i que no arribi cap ajut, i que a ningú li importa que aquesta persona pugui acabar quedant-se sense el més mínim per a menjar. Això és lo greu, no és una qüestió de cultura. És no és una qüestió d'un sector, sinó és que... És el greu de lo que ens estan fent, no? És important. És important que ho parli sempre. Bueno, no. El motiu de l'entrevista no era este. Anem una mica perquè, claro, potser últimament te tenim molt afincat en el tema de la música, però tu has sigut periodista i, en este cas, a l'hora de fer una cançó també escrius, no? Vull dir que sempre va tot relacionat. Sí, jo sóc periodista des del 82... És l'any mundial. Quan comencem. Des del 80 i pocs soc periodista. Ara no estic exercint perquè estic fent de músic, però sempre he dit que per a mi el fet de cantar o escriure cançons és una altra manera de ser un cronista. En el cas concret del Quico El Celio, està clar, és un cronista social, amb molta més llibertat que un periodista. I tant, i tant. Però no deixes d'explicar el que està passant. De fet, fa molts anys, els romanços de sec eren les notícies vistes des del poble, no? Hi havia la versió oficial de la notícia, hi havia el romanço de sec, que era el que explicava el poble. I el que acabava de recollir, no?, les diverses opinions, suposo. I que d'alguna manera no deixem d'exercir. Molt bé. Jo diria que aquest no és el teu primer llibre, perquè ja vas fer un llibre, no?, L'Ebre, un riu que fa pujada. No sé si aquell i este seria una segona part o és totalment diferent. Bueno, diguem-ne que soc perseverant.
en el tema. O perquè trobes que hi ha moltes coses que són desconegudes, que no sí. Acabem de conèixer del bueno, nostre riu. És una història. L'Ebre, un riu que fa pujada, era un petit llibre personal de viatges, un llibre de butxaca, un encàrrec d'una editorial de Barcelona que es diu Angle, i feien una col·lecció de viatges i guies personals, guies secretes. No? És a dir, què mos podia descobrir, Arturo, sí, que no estés sí, en una guia oficial? Sí, me van proposar si com a periodista podia fer un llibre sobre tot el curs de l'Ebre. I jo vaig dir, bueno, jo conec el curs de l'Ebre que m'ha vist nàixer, i el curs de l'Ebre de part de la meva família, perquè per sort tinc bastants gens ebrencs, perquè la meva iaia era de Logroño, de prop de Logroño, i el meu iaio era de la Rioja Alavesa, de l'Anciego, també, vull dir, tot és Ebre. He pogut anar molt Ebre amunt i també Ebre avall. I tant. Encara més. Una miqueta més. I llavors vaig pensar, però me falta, si tinc que escriure sobre l'Ebre, me falta acabar este viatge, perquè per a mi l'Ebre és un riu que fa pujada i tinc que arribar. Llavors vaig escriure una mica l'experiència de la meva descoberta fins a Fontibre. I a partir d'aquí, fa justament pues, quan va començar el confinament, el primer capítol del confinament. La primera part està una miqueta més forta, sí, perquè no l'havíem absorbit. Bueno, l'arrest domiciliari de 3 mesos i mig, allí vaig tindre la sort de rebre un nou encàrrec, una nova proposta, perquè l'editorial Cossetània, pensant que no hi ha massa llibres que tracten el curs de l'Ebre com tota una regió, no? Una regió natural, una regió cultural, com jo el tractava. No? No, l'Ebre, des de Fontibre fins a l'illa de Buda, està molt dividit, no? per administracions, i això de vegades li treu, li desdibuixa aquella idea d'unió del riu Ebre, no? Que ja sembla que hi ha pocs llibres que ho tracten des d'aquest punt de vista. Em van proposar de fer un nou llibre dins d'una col·lecció ja no tant de butxaca. Que diferent, no? Sí, una col·lecció pues, suposo que més divulgativa, més de en fotografies en colors, que a més se farà en català i en castellà. També perquè pensant que pot interessar a tot l'estat espanyol que es tracti de l'Ebre des d'esta visió, no? I d'aquí va sortir l'encàrrec i jo vaig pensar, pues, si no hi ha bolos, escriurem. Diu, pues, tinc temps, no? Tinc temps. Diu, tinc una miqueta de temps tot i això, el primer confinament i durant tot aquest temps, Arturo, mos han recolzat molt els mitjans de comunicació amb vosaltres, demanant-vos coses, demanant-vos vídeos i vosaltres mateixos ja ho començàveu, i que tampoc no era tot escriure. No, vam tindre molta feina. No? De dir una miqueta... Sí, vaig compaginar una miqueta l'escriure, anar-me documentant, llavors a les 8 de la tarda de seguida o jo o el noi a Instagram, després al Facebook, a saludar els veïns. Estava bé. I aquestes 50 raons per estimar l'Ebre, tenies clar que era el títol, va néixer així, d'on ve los 50? Bueno, los 50 ve de que la col·lecció és una col·lecció que es diu Croma, dins de Cossetània, i tot el que explica ho divideix en 50 capítols. En lo meu cas, havien de ser 50 capítols i havia de dividir el curs de l'Ebre en 50 etapes. Molt bé. I per a mi aquestes 50 etapes s'han convertit en 50 raons. Al principi era per conèixer, la veritat, al principi era per conèixer, però després experimentes allò tan bonic que quan coneixes acabes estimant, no? Cada vegada més.
Perquè tu igual que dius que el riu és aquesta unió, no? Este és fil conductor, podríem dir, de tot un territori, tu també dius que la gent de Ribera és com si tinguéssim algunes coses en comú, no? Una personalitat, no sé si sí, alguns jo, trets... Sí, després de tot això, de tots aquests anys entre un llibre i l'altre llibre i anar amunt i avall, més amunt. Que no pas avall, que hi havia anat, diu, em tocava anar més amunt. Exacte. Pues vas descobrint que hi ha una bonica identitat riberenca. I dic bonica perquè no és imposada. No, està. No és imposada per cap administració ni per la política, al contrari, no? L'administració més bé tendeix a dir Catalunya, Aragó, La Rioja, Navarra, Euskadi, Cantàbria, no? En este cas, la identitat riberenca és natural, és espontània, és allò que quan tu vas a Reynosa i dius que vens del Delta, te reben en una abraçada, bueno, ara no, Ara és una colzada. Ens saludarem igual. Però aquesta abraçada te demostra que aquella inscripció que hi ha quan arribes a Reynosa que diu ciutat hermanada con del Tebre, pues que és més que un protocol. No? És una identitat, una... que deguda a moltes coses, a molts lligams, diguem, del propi riu, no? El propi riu, la cultura, les llegendes, la música... La jota, no? La sempre jota, baixa pel riu, puja i baixa pel riu, això ho cantàveu vosaltres. Sempre també. Ho han dit, que la jota puja. Per això, puja o baixa, en algun moment donat de dir no sabem si puja o baixa. I en este cas, el llibre puja o baixa o va saltant? Com s'organitza? Perquè al final sempre és de dir, ho has fet des de Fontibre una miqueta més amunt, perquè, clar, Fontibre no és el lloc on tenen l'Ebre, tot i que fa molt de temps que ho pensàvem així, és una miqueta més amunt, però ho has fet de Fontibre del Tebre o de del Tebre... En este cas, he pensat que era millor baixar. Baixar, perquè l'altre ja feia sí. pujada. L'altre feia pujada i feia pujada per aquell cas concret que es tractava d'un ebrenc del sud que anava a descobrir. En este cas, he preferit seguir el flui de l'aigua, més natural, i han partit pues, des d'allí dalt. Aquí som allà baix, pues, són allí dalt. Des de més amunt de Fontibre, perquè tal com tu dius, ara sabem que l'Ebre no naix a Fontibre, tot i que allí continua havent un lloc que li diuen la Fuentona, és un lloc molt bonic. On... Han de peregrinar, penso sí, jo, eh? Vull dir, els que no hem anat, vine més d'una vegada, però vull dir que hauríem de peregrinar. Sí, on hi ha la primera font que es veu clarament, que és l'aigua del riu, però s'ha descobert científicament que l'Ebre naix al lloc que li diuen les fonts del riu Íjar. El riu Íjar es pensaven que era un afluent de l'Ebre que feia cap a l'Ebre un poc més avall de Fontibre, però resulta que no, que l'Íjar hi ha... que aquella aigua que surt a Fontibre ja és de l'Íjar. Van fer un experiment en coloració de l'aigua i l'aigua colorada va aparèixer a Fontibre. És bonic, també. Aquesta aigua ve d'un pic, d'un cim que li diuen el Pico de Tres Mares, de Tres Mars, perquè d'allí naixen tres rius, les aigües de tres rius, i una fa cap al Cantàbric, l'altra fa cap a l'Atlàntic, que finalment fa cap al Duero, i l'altra, que és la de l'Íjar, que fa cap a l'Ebre i al nostre delta. Déu-n'hi-do. Has descobrit alguna cosa que no sabies, Arturo, o... no sé, alguna cosa de dir conforme t'has anat documentant el llibre? Sí. Perquè, clar, no és posar-te a escriure i dir que jo ho sabia tot, bé, vaig estar un rato. No, tu has anat i has descobrit una mica més del que havies fet. Sí, he descobert moltes coses. He descobert que a Reynosa fa 40 anys pues, se pescaven anguiles. Pensàvem que no pujaven tant. Tan amunt, eh? Sí. No es pensaven que es quedaven per aquí, no. Sí, i paisatges molt bonics, no? Moltíssims colors. L'Ebre té molts colors, moltes emocions, moltes llegendes.
Sí, te diria, moltes anècdotes. I les fotografies, penso que també són de casa, no? Les fotografies són de casa, clar, les fa la Helena, no? La meva dona, la meva companya, la meva xòfer. La teua assistenta, la teua assistenta. Sí, perquè a més cabia la possibilitat de que fos un llibre en textos meus i fotografies d'un fotògraf professional, però vam pensar que era més bonic que fossin fotos del propi viatge. Llavors no són fotos per encàrrec, sinó que són fotos que hauria pogut fer jo mateix a propòsit d'alguna cosa que parlo. Per tant, li dona un caràcter més personal. No les he fet jo, les ha fet la Helena, però és com si les hagués fet jo, perquè tot ho fem a mitges. Molt bé, és una mica l'equip, no? Al final és fruit del treball en equip. Sí, és un treball en equip que la veritat ens ha servit per a passar un bon estiu. Hem aprofitat per fer les fotos a l'estiu. Per tant, són actuals total. Preveient el que és el confinament perimetral, que si ens arriba a agafar ara no podem passar de l'ítem. No hagués sigut un atac a banda, a no ser que estigueu fent esport i estigueu corrents, no? Si no, no haguéssiu pogut sortir. Estem parlant de llibre i molta gent se preguntarà, bueno, ja està a la venda? No, encara no. Vull estar com aquell que diu, no és un esborrany? Perquè quasi el tens, no? Sí, ja el tinc pràcticament, estic com a mica fent, corregint, i el llibre l'haig de donar a l'editorial el dia 15 de desembre. Queda menys d'un mes. Sí, amb la idea que posa cap a finals de febrer, primers de març, puc estar allà al carrer, i si tenim... Si tenim Sant Jordi... Esperem, no ho sabem, però... Si el llibre pugui ser conegut i la gent sàpiga de què s'està parlant. Ja saps que els llibreters també són un gremi molt sacrificat i que tenen també unes dates, igual com per a molta gent és el Nadal, per a altres és allò que es diu fer l'agost, per a ells el Sant Jordi és molt important. I ja està bé que tinguem un dia dedicat al llibre, almenys. Ja està bé, i ara que en el confinament, en teoria, la lectura ha pujat més, hem tingut més temps per a llegir. Això sí. Per almenys han tingut temps, no sé si l'hem aprofitat o no, però temps per a llegir n'han tingut. Al final, quan l'agafes, què trobarem? Una espècie de guia, però personal? Sí, bé, és una guia bastant personal. Jo sempre dic que no me comprometo a parlar de res més d'allò que he conegut. Per tant, això és molt important, no? No és una guia turística, no és una guia on... No has anat a la Wikipedia a buscar la informació. Exacte, no he anat a la Wikipedia a buscar la informació, ni hi haurà una relació exhaustiva de llocs per dormir o per menjar, no? Si menja bé per tot. Exacte, si menja bé per tot arreu, i jo recomano aquella manera de viatjar una miqueta més propera. Una de les coses que dic és que la gent s'acostuma, que també és molt bonic no deixar-se portar tant pel GPS que un bon mapa, i preguntar al poble quan arribes, si veus un veí del poble, preguntar-li és molt saludable, perquè t'integra molt el lloc on estàs. Actualment el GPS mos aïlla, no? I quan vas a un poble, moltes vegades podries marxar sense relacionar-te amb ningú. Però només veient el que t'ha destacat el GPS, o no? Sense poder descobrir aquest lloc diferent, que suposo que... Sí, i no, potser no saps ben bé per on t'estàs passant, no? Vaig bé, no? Bueno, mos han deixat perdre una mica, no? Encara que haguéssim de donar dues voltes, no passa res. Sí, pues sí, és una guia on, ja et dic, el que jo he conegut, ho explico, ho recomano, en estima, per suposat. El mes de març, un cas, quan el tingués ja en físic, ja te tornem a convidar, i així ho veurem. Ara nosaltres, Arturo, te volíem fer una prova. Volem saber fins a quin punt tu ja coneixes l'Ebre després d'haver escrit dos llibres. Ho podem provar, així, a nivell de concurs?
T'atreveixes? Qualsevol diu que no. És una trampa, no ho veiem mai, però no patisques, va, que jo confio en tu. Anem en lo passa la cabra. És un d'aquests concursos una miqueta més casolà, no? Ja ho has vist, que és un passar la cabra. Són 5 preguntes molt fàcils, eh, Arturo? Ara te posarem la rodoneta esta, també coneguda amb el nom de Rosco. Tu has de mirar aquí la càmera 2 i així te podran... Sí, perquè així te situaran, veus? Tu no cal que et mogues, que ells mateixos t'acabaran d'enfocar, veus? I així, perfecte. Sembla la mare Déu de la cinta. Bueno, hauria de ser d'un altre color la corona, però quasi t'hem coronat. Bueno, a veure, va, anem a la primera pregunta. En la lletra H, el nom del riu Ebre, de quin topònim ve? En la lletra H. D'Iber, d'Iberia, del fill de Tubal. Perfecte. Iber, jo ja sé que aquestes coses les sap, Artur les controla. En la lletra J, nom d'un dels molts afluents que té el riu Ebre. El Jalón, que és el que va a parar a Calatayud i també està molt relacionat amb la Jota. Molt bé, molt bé. La realització s'ha errat una miqueta, que t'havia dit que no, però sí, ara sentim-lo clink. A Ben Jot, l'inventor de la Jota, segons la llegenda, va fer cap a Calatayud a orilles del Jalón. A orilles del Jalón, doncs vinga. En la lletra L, de moment en portem 2 de 2, eh? En la lletra L, nom d'una de les dues capitals de comunitat autònoma banyades pel riu. En la L. Logroño. T'haig que ma iaia era d'allà. Home, claro. Jo ho hem buscat esforçament. Jo tenia un iaio que era maño, però de Logroño no. En la lletra N, a banda del riu Ebre, quin altre llarg i gran riu desemboca al Mediterrani? Que també té un delta. Pensa que és molt gran el Mediterrani. Ai, no a la península ibèrica. No, al Mediterrani. L'Onil. Me diuen que no et doni pistes. L'Onil. El Nilo. Sí, perfecte. I ara, en la lletra S, l'última, el número de comunitats autònomes que travessa l'Ebre. 7. 7. I te les saps? Cantàbria, Euskadi, La Rioja, Navarra, Aragó, Catalunya i què m'he deixat? Que has deixat una miqueta del nord. I Castilla la Nueva. Castilla León. Castilla León, perquè li van canviar el nom, eh? Sí, sí. Un ple? No, penso que no ho havíem fet. Has fet ple, eh? Quan he guanyat. Home, tot, no ho sabem, però ocupes el rànquing, la posició número 1, no? Perquè no tenim cap convidat que les hagués encertat totes. Que cadascú li canviem les preguntes, eh? Hauria quedat ben malament si les fallo totes, eh? Home, no. Però esperàvem a veure si alguna fallaves. No, però veiem que sí. Que t'has documentat, i en este cas, quasi, ja et podem donar el títol d'expert en el riu Ebre, eh? En històries i en... Eren fàcils, eh? Bueno, eren fàcils, no sé si eren fàcils o no. A vegades m'acusen que són molt difícils, però en este cas, sabeu que no vaig estar prou inspirada per a fer-les difícils. No, bueno, hi havia alguna que... Que t'ha fet pensar una mica? Que m'ha fet pensar. Així em fa quedar bé. 50 raons per estimar l'Ebre. A partir del 2021, esperem mes de març, ja preparats per a Sant Jordi, esperem que tot sigui ja habitual. Arturo tornarà i ja el tindrem físicament aquí, a aquest llibre. Arturo, gràcies per haver vingut. Continuar treballant. No sé si prepareu alguna cosa a nivell de música o de moment estàs en el llibre o... Bueno, estic acabant el llibre. Estem intentant fer concerts en Los Quicos, a veure si a part de les esglésies obrin algun teatre. I estic preparant coses, sí, estic preparant... Bueno, com diem, la sort que tenim en aquest aspecte és que ens permeten, encara ens permeten pensar. Bueno, sí, ens queda poc, però... Llegir. I anar creant això. Això de moment no ens ho han prohibit.
Doncs vinga, esperem que així sigui, que poguéssim recuperar, no?, algunes d'aquestes llibertats que ens sembla que estem perduts. Arturo, gràcies. Gràcies a vosaltres. I nosaltres de seguida continuarem perquè ja els hem avançat al principi que tenim algunes coses per explicar-los. En aquest cas parlarem de les oliveres mil·lenàries i també parlarem d'alguna cosa de les noves tecnologies que potser mos escapa. Però serà quan? Després de la publicitat, a la segona part de l'Estret de Magallanes. De seguida tornem. I avui el programa ja veuen que és bastant cultural. Primer els parlarem d'un llibre que ha de sortir la pròxima primavera, que és el d'Arturo Gaya, aquest 50 raons per estimar l'Ebre. I ara tenim una connexió via Skype per parlar d'un altre llibre. En aquest cas, de poesia. És El Bres de les Fargues i la seva autora és la Conxita Jiménez, al qual li donem la benvinguda a l'Estret de Magallanes. Conxita, què tal? Com estem? Benvinguda a bord de l'Estret. Molt bé, moltes gràcies. Encantada d'estar amb vosaltres. Bueno, a veure si després de que passi el confinament i la cosa s'aclareix que una mica te podem tindre a plató, no?, en este cas, i no via Skype, que sembla que sigui una mica gelat, això. Conxita. Pues sí, sí, la veritat és que sí que m'agradaria estar amb vosaltres. Vinga, doncs un altre dia ja ho lligarem. He dit el del llibre perquè el llibre ara ha fet un treball que el llibre l'ha convertit en un audiovisual, és a dir, les mateixes poesies o moltes de les poesies que inclou el llibre heu buscat fotografies i li heu posat música, però potser hauríem de començar parlant del llibre. Quan neix el llibre i com neix? El recull, que el coneix bastanta gent ja, se'n diu El Bres de les Fargues, perdoneu, El Bres de les Fargues, i bé, el vam començar a fer-lo doncs ja fa més de 10 anys, quan el Jordi Amenós, que és el fotògraf, que a més és escultor, estava molt admirat de les Fargues de l'Arion i de totes les de la conca del Sénia, i em va proposar de fer un treball conjunt, un treball comú, els dos, en què ell faria les fotografies en blanc i negre per poder captar millor les llums i les ombres de les oliveres, d'aquestes escorces que són tan especials, no?, en les que es veu tot el pas del temps, l'erosió. I a mi em va proposar que fes les poesies. Clar, jo llavors ho veia una miqueta complicat perquè fer tot un recull sobre oliveres, la veritat és que no és fàcil, no?, per a que no quedi una cosa que no sigui tòpica, que no sigui repetitiva. I em va proposar que anés al Pla de l'Arion per parlar amb el Lluís Porta i per veure les oliveres, perquè em va dir que tal com me coneixia, bé, que segurament que el faria, que m'animaria a fer-lo. I va ser així, ens va portar, vam anar els dos allí a veure el Pla de l'Arion i clar, vam veure aquelles oliveres que bé, els que som d'aquí de Terres de l'Ebre, la majoria ja les coneixem, no?, però que no pots deixar d'admirar-les, no?, que semblen vingudes d'un altre món quan veus tota aquella resistència, tot allò que han sabut sobreviure durant tants anys, no?, de fet, la més antiga que té el Pla de l'Arion, diuen que data de l'època romana, que passa dels 1000 anys, no? I el senyor Lluís Porta, molt amablement, ens va convidar, ens va ensenyar tota la finca, no?, i ens va explicar una mica tota la història d'aquestes oliveres, que bàsicament ell ne tenia de morrudes, de sevillenques, i sobretot les que més abundaven i les més delicades, però també les més boniques i les més antigues, eren les Fargues. Llavors, una de les coses que més ens va sorprendre va ser quan ens va explicar que molta gent també bastant admirada de la bellesa d'aquestes oliveres, no teníem prou en voler-les cantar com nosaltres, o fotografiar, o hi ha gent com el Joan Panicello, que ha fet escultures, no?, que el que volien era tenir-les per a ells. I després també hi havia una sèrie de vivers que especulaven amb elles. I clar, nosaltres ens vam quedar parats que unes oliveres que eren gairebé un patrimoni viu, no?, que havien estat arrelades durant cents i algunes mils d'anys, no?, vinguessin uns senyors, no?, i en un moment les arrenquessin, se les emportessin, i pel que jo tinc entès, clar, els seus oliveres que les treuen del seu hàbitat acaben morint. Clar. I...
I el llibre, una vegada l'heu tindre acompanyat d'aquestes fotografies, l'ho vau anar presentant perquè l'heu portat per aquí a Terres de l'Ebre. S'ha presentat aquest llibre pel territori? Sí, sí, sí. Va costar molt que sortís. Vos diré com va sortir perquè s'ho mereix que ho digui. Al cap de tants anys que no hi havia maneres de que sortís, vam entrar el Jordi i jo a la llibreria d'Octavi Serret, que feia poquet m'havia donat el Premi Serret amb un altre recull, Terres i Vents. I em va preguntar que si en tenia algun altre. I jo li vaig dir que tenia este, però que me costava molt de publicar. I va ser llavors quan em va presentar a José Luis Soler, que com ell valora molt doncs, la cultura i el patrimoni, en seguida es va animar a publicar-lo. Llavors vam tenir també bastanta sort, perquè clar, si este recull hagués sortit quan nosaltres el vam fer, que el vam fer doncs, feia molt de temps, probablement no l'haguéssim pogut presentar a tants de llocs, no? Ni amb tanta gent, perquè vam tenir la sort que això va passar al cap de poc de tots els fets aquells de l'1 d'octubre que ens van animar a que molts escriptors hebrencs féssim allò dels versos contra la violència. I ens vam conèixer molts i de molts de llocs, no? Llavors, gràcies a això, vaig poder proposar-li a molts escriptors estimats, no?, que em fessin la presentació. Vam començar a fer-la, la primera, que va ser la que més il·lusió em va fer, que era la que més desitjava fer, no?, que va ser el pla mateix de l'Arion, que el José Luis Soler va aconseguir que a unes jornades que feien sobre el patrimoni a Ulldecona, al mateix pla de l'Arion, que aquell mateix dia feien altres activitats, no?, vam aconseguir presentar el pres de les Fargues, que a més estava recient sortit de la caixa. És a dir, que nosaltres és que estàvem il·lusionadíssims, no? I a partir d'aquí ja la vam anar presentant a per tot on vam poder, de Terres de l'Ebre, Montsià i el Matarranya, perquè naturalment a Vall de Roures i a Arnes les vam presentar, ja que Serret havia tingut aquesta amabilitat, no?, d'ajudar-me a que sortís. I després, doncs, clar, van arribar doncs, Tortosa, de la mà de Manel Oller, que Manel Oller sempre ha sigut molt amable, no?, i ell va ser un gran defensor de les oliveres i per això jo li vaig insistir en que volia que em fes la presentació de Tortosa. I damunt ell me va fer la de Vinebre perquè també tenia molta il·lusió de fer-me ell la de Vinebre, no? I a partir d'aquí van sortir doncs, presentacions per diferents llocs, no?, per Jesús a través de Vicent Pellicer, a Santa Bàrbara, que també va ser molt bonic, en una fira de l'oli, en Màrius Pont, a la Ràpita en Eduardo Margareto, és que ja quasi que he perdut el compte, no? L'última és que inclús està condint, no?, perquè fa ben poc este estiu entre els actes de la Diada vam fer a l'Ampolla amb Mario Pons i els Sirgadors, que també va ser molt bonic, no?, perquè ells van cantar, vam recitar tots junts i va ser una vetllada molt bonica. I de fet, volíem fer una a Campredó, amb l'amic Lluís Subirats, que ens l'estava preparant molt bé, molt bonica, no?, però la pandèmia ens la va interrompre. I a banda d'això, a banda de Terres de l'Ebre, com és un recull que jo l'estimava i volia que transcendís fronteres, clar, com jo resideixo a Tarragona, també la vam presentar a Tarragona i a Reus. Després, com conec gent a Barcelona, ho vam poder presentar a Barcelona a la llibreria de la imatge. A Girona, com tinc família, també la vam presentar. M'ho va presentar una poeta amiga meva que se'n diu Maria Àngels Moreno, no? I fins i tot, seguint els savis consells de Manel Oller, la vam portar a Mallorca, a la institució Alcover, perquè ell va dir és que valdria la pena que la presentessis allí perquè allí t'ho valorarien molt, perquè allí també tenen oliveres mil·lenàries i, a més, pues, tot el que és la cultura ho valoren molt. I sí, la veritat és que es van portar molt bé perquè em van obrir les portes. I la veritat és que estic contenta, no?, d'haver-hi... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I ara, Conxita, podíem dir que al llibre ara li estàs donant com una segona vida, perquè heu fet el que deia jo, no?, al principi, que és una mica el motiu també de l'entrevista, que és un audiovisual, és a dir, heu agafat les fotografies del llibre, moltes més, veiem a tu com recites, no?, juntament amb un company, i li heu posat música, i a més música que ha estat relacionada també aquí amb el territori, amb les nostres Terres de l'Ebre. Sí, això va ser un treball que molt generosament va fer el Jordi Amenós, perquè clar, doncs li va portar un treball, no?, que va ser, després que ja teníem fet el llibre,
va proposar de fer el vídeo per poder-lo anar presentant, per poder-lo anar portant a les presentacions. I llavors, bé, doncs ens va demanar que recitéssim a un altre noi, a mi, al Domingo Montlleó, que és a més l'autor del pròleg, i ell és de Batea, el que passa és que igual que jo resideix a Tarragona, i hem fet moltes coses junts, no? I llavors, clar, per a fer una mica de contrapunt i ficar les dues veus, no? Doncs ell i jo vam recitar, i llavors em va demanar doncs, que li busqués uns quants músics per poder ficar en les imatges la música de fons i la poesia recitada. I llavors, bé, doncs a mi doncs me va fer molta il·lusió escollir músics, amics meus, els que estimo molt, no? I que a més m'encantava la seva música. Un d'ells és el nostre estimat Albino Tena, que molta gent d'aquí el coneix, no? Té dos peces de guitarra que són precioses, no? I els altres són els germans Oliveres, Albert i Arnau, no? Un que té una música de piano molt dolça, que per acompanyar les Oliveres anava molt bé, no? I l'altre formava part d'un grupillo més contundent. I llavors ell va agafar tot aquest conjunt, no? I ens va fer el vídeo. I aquest vídeo vam agafar i a totes les presentacions, que va ser una mica feinada, no? Perquè, clar, teníem que demanar-los a tots els llocs que féssim les presentacions que tinguéssim una pantalla o un projector i que, a més, tinguessin altaveus perquè se pogués escoltar tot bé. I bé, a més, en aquestes presentacions van ser bastant variades, no? Perquè, a banda de fer la presentació típica de sempre, no? Passàvem el vídeo i, a més, se'ns van afegir Pili Cugat i Carlos Luprián, que va ser un goig, no? Ells estaven molt, molt conscienciats, no? De les Oliveres, els encantava. Primer van començar a cantar cançons del seu disc Jocs d'aigua, on surten cançons que parlen d'Oliveres i de la Mare Terra, i després, finalment, se van decidir a musicar-me una de les poesies que se'n diu El clam de la terra, i que ara forma part d'un CD que se'n diu Poesia amiga, no? Feta tota en poesies musicades de diferents autors hebrencs. Bueno, que ho avanço, que la setmana que ve els tindrem aquí en nosaltres, a l'Estret de Magallanes, tindrem a la Pili Cugat i al Carlos Luprián, que ens ho presentaran aquí en viu i en directe, però veus una mica com tot lliga. Conxita, estaríem molt de rato parlant, però, claro, volem veure un trosset del vídeo. Concretament, este, que és el clam de la terra, una mica te veurem a tu, com en este cas estàs llegint aquest vers, i també veurem imatges acompanyades d'esta música fantàstica. A la gent, si el vol veure, està a YouTube, no? En este cas és públic a YouTube, si vol veure el vídeo sense que en algun moment donat, segur que també el passarem per aquí, Canal Terres de l'Ebre, però si algú no pot esperar després del tastet que farem avui, lo pot buscar a través del YouTube. Conxita, moltíssimes gràcies, fins la pròxima, que ja quedarem i et farem vindre aquí a l'estudi. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, que vagi molt bé. I com us diem, ara acabarem aquesta entrevista i veurem aquest petit fragment, que és el Bres de les Fargues, però concretament el clam de la terra. Que bé sap, mai ningú no el prendrà com vosaltres. Clam de la terra.
terra nua, colpida, devastada. Clama ferida, estèril, i es fon darrere els murs. Clama mentre escorseca, erma, deshabitada. Clama vençuda i creix sota un cel sense llum. Clama deserta, sola, rogent, escantellada. Quan el dolor es dessagna, com un rebrot que cruix. Clama immòbil, immensa, clama absurda, cansada. Quan una veu s'enterra en un neguit que bull. Clama des del seu sí, colpejat, mentre guaita un horitzó molt fred que despunta i defuig. Clama pel bres absent i arrencat de la farga. Clama mentre present el seu jaç remogut. Doncs ja veuen, això només és un petit tastet de totes les imatges. En aquest cas hem agafat un... així més revolucionant, no?, el clam de la terra, però unes imatges precioses que val la pena que no es perguin. Només cal que busquen al YouTube aquest El Bres de les Fargues. I continuem, continuem, perquè encara els diem això, que avui parlarem de noves tecnologies o de consells per si tenen pensat canviar l'ordinador o si es fa falta algun aparell. De seguida ho tindrem amb Òscar Lavedra i el Som Internet. Però abans hem de connectar amb Amado. I Amado, com sempre, va de conjunt amb el tema que acabem de tractar, i avui mos convidava, saben a què? A plegar olives. No sé si hem de plegar moltes o no, però anem a veure. Amado, quan vulgues tu, endavant en aquesta connexió de plegar olives. Hola, què tal, Lluïsa? Bueno, pues avui vinc a parlar-te de les olives i també, com no, de l'oli. La veritat és que si parlem d'aquest novembre, com tots els mesos d'aquest 2020, horrorosos. Males notícies per a l'oliva, perquè ens arriba amb poca producció. Sí, amb bona qualitat, però amb poca producció de l'oliva. Fins i tot comenten ja des del sector que fins un 30 a 35% de pèrdues tindran a la Terra Alta i un 60% o més ja al Baix Ebre i al Montsià. Les pluges del passat de la primavera va ploure quan estava ja en floració amb la mostra dalt de l'olivera, però després va vindre al estiu amb molta sequera i les pluges d'estos últims dies passats, fortes pluges, han vingut ja molt tard. Això sí, hi haurà poca producció, però molt bona qualitat d'aquest oli que tindrem a les quatre comarques de les Terres de l'Ebre. Un oli amb denominació d'origen, com tu ja saps, que el tenim sempre aquest sector que apoyar. I bueno, conegut a tot arreu, pues, valdrà la pena que si enguany aquest oli és de bona qualitat, llavors es vendrà molt més prompte. Aquests mal de caps per als pagesos, un altre factor negatiu enguany, en aquest any de glòria, pandèmies, tot barato, pagesia preus per terra. Hem d'aguantar com sigui la gent de les Terres de l'Ebre, això sí, apoyar aquests pagesos comprant oli de casa nostra. Així, Lluïsa, que avui et deixo amb aquesta imatge, com no, d'una garriga normal i corrent que tenim aquí a les Terres de l'Ebre, i que avui, la veritat, que amb una mica d'airet, un dia ja de plena tardor, quasi acabant aquest mes de novembre, encara que era, clar que sí, però els pagesos hauran d'espavilar, i ara diràs per què. Perquè hi ha un exèrcit aquí al costat, i no és un exèrcit humà, sinó és que hi ha un exèrcit d'estornells que, bueno, se les devoren, se les mengen com, bueno, anava a dir, se les mengen com a olives de vermut, però la veritat que si no s'espavilen en recollir-les prompte, aquestes faran faena de veritat. Pues una altra mala notícia, però bueno, és la natura. Lluïsa, et deixo amb les olives, enguany molt poca producció, però sí amb bona qualitat d'aquest líquid o aquest or líquid que tenim aquí a les quatre comarques de les Terres de l'Ebre.
Sí, sí, i ja van fer el tastet, perquè ahir mateix van fer el tastet una mica de l'oli de que havia fet l'escola agrària de Gandesa. Per cert, Amado, pareix que mos haguéssim parlat, anàvem los dos de roig, que se nota que el roig fa goig, però bueno. Continuem, tenen pensat, suposo, que en estos dies de confinament, los xiquets a casa, necessita l'ordinador per a fer classes, nosaltres també l'han tingut que necessita per a teletreball, l'internet mos anava o no mos anava, suposo que són moltes les coses que han vist que potser no funcionaven bé i que potser haurien de canviar. I aprofitant que ve el Reis, doncs potser és una bona manera ara de fer la carta. De seguida mos donarà una miqueta de llum el nostre expert, en aquest cas el nostre informàtic, Òscar Alveda, de Som Internet. Òscar, suposo que és això, no? Hi ha moltes mancances o coses que trobem que es podrien millorar. De fet, la situació, i de fet, ara a final d'any, doncs tothom diu, ostres, doncs tinc l'ordinador que no em va prou bé, perquè de fet l'hem utilitzat moltíssim per necessitat, tant per teletreballar com per teleensenyar els crios. Bueno, en tot cas, nosaltres ja hem dit que som una associació, tenim molts socis, més d'un miler, i sempre mos continuem, la gent mos pregunta, escolta, m'he de canviar l'ordinador, no sé què. Nosaltres el que fem és fer una recomanació, com ara presentarem, una recomanació d'uns mínims, no fem venda de cap producte en concret, i de fet, quan algú mos demana consell, li recomanem unes característiques, se pot comprar ja a la seva botiga de referència, i si no, també li podem vendre nosaltres. En definitiva, el que es tracta aquí és d'aconsellar uns mínims de producte, tant d'ordinador com de tablet, etc., per a poder, diguéssim, desenvolupar el que seria el dia a dia, no?, de la tecnologia. A veure si punxeu a Òscar, perquè ara parla ell i ara ja tenim aquí, no per res, perquè estava molt atent escoltant, però Òscar, tot teu. Aquí, diguéssim, seria una miqueta la primera discussió, no? Vull canviar l'ordinador i després també explicarem si es pot renovar o es pot reciclar. La primera gran pregunta és portàtil o fixe, sobre taula o portàtil, no? La resposta és que nosaltres aconsellaríem per a un ús normal agafar un portàtil. Avui en dia ja no hi ha grans diferències per a l'ús habitual, menys cables, el portàtil té molts desavantatges, no? El fet de tindre menys cables, el fet de que podem ficar una segona pantalla, la mobilitat, posar el xiquet a la classe, va ser un portàtil a l'habitació del xiquet. Ara tinc jo teletreball, vull dir, un portàtil mos resol una mica la logística del dia a dia, i avui en dia, en quant a prestacions, ja no és com abans que els portàtils eren més justos o es quedaven curts. Això són els punts forts. Els de sobretaula, sí que hi ha un mercat per a sobretaula, aquelles persones que es volen comprar un ordinador nou, persones que juguen a jocs, perquè els de sobretaula sí que té un punt fort, que les targetes gràfiques per a jugar són molt millors, podríem ficar un monitor més gran, però a canvi hauríem de ficar la webcam, que avui en dia ja és necessària, i tot el que serien els micròfons. Per tant, seria una mica els dos mons, el que seria portàtil versus o en contra el que seria un fixe. Si passem a la segona pantalla, us obrem una miqueta les característiques, diguéssim, tècniques. Les característiques bàsiques tècniques per a un equip nou, tant sigui portàtil com que sigui un fixo. Aquí veurem frases molt llargues, Intel, no sé què, que Core, o AMD, no sé què. De la frase que quan veiem un catàleg o una revista, doncs mirem, hem d'identificar tres coses, bàsicament. El que seria el processador, el motor, el que fa córrer l'ordinador, doncs si és un Intel, per exemple, és un exemple. Veurem i3, i5, i7, això seria com la potència de l'ordinador, la potència del motor, del processador. Doncs bé, aconseguiríem una gamma mitja, que és un i5, a l'hora de triar. La segona cosa que hem de mirar seria la memòria RAM, que és un número que habitualment avui en dia recomanem un mínim de 8 GB perquè tots els programes funcionen bé. Aquesta memòria, per a aquells que no siguin informàtics, és la memòria que utilitzem quan fem anar els programes, quan l'ordinador està engegat. Contra més RAM tenim, els programes van més ràpids, flueixen millor, podem tindre més finestres obertes, perquè és la memòria que utilitzem quan l'ordinador està engegat. I l'altre número seria el disc dur, que normalment fiquen en diversos apartats, el processador, barra, la memòria RAM, barra, un número més gran, que seria el disc dur. Aconsellem un mínim de 480 GB, que seria aquesta memòria la que utilitzen tots els programes. O sigui, nosaltres, tot el que tenim instal·lat, inclús quan tenim l'ordinador apagat, tot el que tenim instal·lat de programes i tots els datos, imatges, fotos, etc., seria el que ocuparien 480 GB, un mínim. Hi ha un tera, que serien 1024, 2 teres, però serien unes característiques mínimes per a poder treballar i que el nostre ordinador ens pugui durar 4 o 5 anys. Poden durar més, però 4 o 5 anys de vida útil, en aquestes característiques ho podríem garantir. Ja et dic, això és independent que sigui un PC fixe o un PC portàtil. Molt important, i faig un incís aquí, el que és el disc dur. El disc dur, que és el que guarda tots els nostres programes i tota la informació que tenim, hi ha dues tecnologies i avui en dia sí que heu de mirar si és un PC nou. Hi ha tres lletres molt importants que són SSD. Això vol dir que aquest disc dur anirà com a 10-20 vegades més ràpids que els discos durs normals, i això vol dir que quan obrim programes i tot, el disco que guarda tota la informació nostra anirà superràpid. Per tant, és interessant que avui en dia tots els PCs nous ja tinguin aquesta tecnologia, la tecnologia SSD, que bàsicament és que en vez que dins hi ha un motor que gira i un plat que gira,
la memòria, els dades se guarden dins unes cel·les de memòria, que no hi ha desgast físic, va més ràpid, en definitiva, tots són avantatges per a guardar la informació. Si passem a la segona pantalla, això seria ja, diguéssim, el que seria un entorn, diguéssim, de lo que seria un estàndard, no? Aquí el que he ficat també, característiques a millorar. Podeu comprar un ordinador nou, però també molt important poder reciclar, millorar un ordinador que tingueu. Nosaltres també aconsellem que hi ha dos aspectes, i bé de preu, aquí he ficat uns preus orientatius del material, una memòria, la memòria que tenim nosaltres a l'ordinador o al portàtil, on sigui, la podem ampliar. Si tenim 2-4 gigas, ne podem ficar fins a 8, 16, d'aquí cap amunt, no? Però estem parlant de per 40-50 euros podem ampliar aquesta memòria. Això farà que els nostres programes vagin més ràpids, poguéssim tindre més programes oberts i que l'ordinador vagi millor. La segona cosa seria el disc dur. El disc dur, el que sí que s'ha de fer és agafar el disc dur que tinguem, s'agafa un disco que es diu SSD, estem parlant de 60 euros, cap amunt, i a la botiga informàtica, o etcètera, se clona, s'agafa el disc dur, tots els datos que tingueu se copien en aquest disco i la màquina, només fent aquest petit canvi, funciona molt millor, molt més ràpid. Per tant, qualsevol màquina que tingueu, només canviant el disc dur segur i si voleu ampliar la RAM, en això ja milloreu moltíssim el que és la màquina. Doneu una segona vida a màquines que ja tenien 5, 6, 7 anys, doncs màquines que poden durar 3 anys més per a un ús habitual. Monitor, l'he ficat aquí perquè avui en dia en el teletreball i tot i a casa, un segon monitor ja no és un extra. Ficar un segon monitor, si teniu un portàtil, us soluciona tindre una pantalla més gran, perquè els portàtils pel seu pes, doncs clar, les pantalles són de 15 o de 17, podeu agafar un monitor de 22-24 pulgades, que és una mica ja bé per a treballar, i ho podeu ficar com a segon monitor o com a complement al monitor de l'ordinador, que és més petit. I aquí a baix us he ficat una mica les càmeres, no? De preus ja esteu veient, no? Monitor, doncs, petit preu, una càmera web amb 25 euros, etc. Vull dir que, en principi, en tot això tindríem tot el conjunt per a fer les videoconferències, teletreball i teleensenyament. Un altre apartat, no, també ho podem considerar, en un mòbil, avui en dia, també se poden seguir classes, se poden assistir a xerrades, se poden assistir, podem fer, connectar-nos al Moodle, videoconferència en Jitsi, i moltes vegades pels xiquets, un bon mòbil, les tabletes han quedat una mica així, que no deixa de ser un mòbil un pelet més gran, però avui en dia en un mòbil de 6 pulgades de pantalla, a partir de 6 pulgades, que els podem trobar per 150 euros, 160 euros, són preus que tenim un bon mòbil, el mòbil ja té la càmera, ja té el micro, en l'aspecte de teletreballar i fer videoconferències ja ho té tot inclòs, i un mòbil de 150 euros, i el mateix, us he ficat una frase, la marca Xiaomi, la que vulgueu, Alcatel, Samsung, etc. I aquí també hi ha uns números, i és molt important la memòria RAM, que és el número petit, barra la memòria que és el mòbil, si diu ROM, que és el disc dur. Per tant, si us heu de comprar un mòbil, ideal, mínim 4 gigas de RAM, que seria el que ell necessita per a treballar, i perquè fixeu-vos que el mòbil sí que té molts de programes oberts, que si el WhatsApp, que si el Telegram, que si el no sé què, el correu. Per tant, la memòria primera, que sigui un 4 com a mínim, si pot ser, n'hi ha de 6, de 8, però també n'hi ha de 1 o 2 que potser es quedarien curts. I el segon número és la memòria on se guarda tot, és com el disc dur. Este sí que ha de ser mínim 64 avui en dia, 32-64, perquè aquí se guarden totes les fotos, tots els WhatsApps, totes les converses, i és fàcil que això, si teniu un valor petit o teniu un mòbil de fa uns quants anys, se quedi en seguida molt, molt curt, no? Per tant, en els mòbils, el que us he recomanat abans, aquestes característiques mínimes ja podeu treballar i fer servir moltes coses. I finalment, dins de casa. Dins de casa, si voleu millorar la cobertura, perquè el que dèiem abans, el portàtil, ara vés-te'n a l'habitació per a fer la classe, ara vineu al menjador, doncs comprant en la connexió d'internet que ja tingueu, comprant un accessori que és un router wifi, o aquests nous que han sortit ara, que són diversos routers que es van aparellant, podeu tindre una cobertura dins de casa, diguéssim, amb el mateix nom de la wifi, i d'alguna forma reforceu la connexió a tota la casa, a les habitacions, si teniu un xalet en dues plantes, en un petit cos, estem parlant d'un afegit a la red que ja tingueu, podeu tindre aquesta solució. Bàsicament són recomanacions molt bàsiques, uns mínims d'ordinador, portàtil o fixe, uns mínims de telefonia mòbil, també per a utilitzar-la per a treballar o teleensenyar o per a assistir a cursos i xerrades, i la red wifi perquè, el que diem, dins de casa, tothom vol estar connectat. Avui en dia tothom vol estar connectat. Tothom està connectat i vol tindre bona connexió i bona senyal, que a vegades mos passa. Doncs ja ho sabem, si estan pensant en canviar-se, ho poden canviar, però si volen una mica reaprofitar el que tinguéssim, també Òscar mos ha donat alguna alternativa. Algunes pistes. Gràcies, fins la pròxima. Moltes gràcies. I nosaltres ara sí, ja no tenim temps, mos diuen per a res més. Per tant, hem de posar punt i final al nostre programa d'avui i també el d'aquesta setmana. Recordin que durant el cap
cap de setmana tindran els millors moments del que és l'Estret de Magallanes. Que vagi bé. Ens quedem aquí nosaltres en aquestes mosquetes que tenim que deuen ser de l'època. Que vagi bé. Adéu-siau.